Mentre les mestres col·loquen el mobiliari d'aquesta aula, els operaris treballen a correcuita per acabar les obres. És l'escola Jacint Verdaguer de Canovelles i avui divendres intentaven deixar el centre preparat per poder començar les classes dilluns. Per assegurar-se'n, l'Ajuntament ha decidit contractar un servei de neteja que treballarà durant tot el cap de setmana. He de dir clarament que és un caos total. Pensem, jo crec que el dilluns se podrà començar l'escola, però hem de dir que si comença l'escola és gràcies a l'esforç que s'està fent per un costat des de l'Ajuntament, que aquest cap de setmana, que no ho teníem previst, hem de contractar una empresa per fer neteja total de l'escola, perquè pugui estar el dilluns. I sobretot a l'esforç que està fent els mestres i els equips directius, traslladant mobles, fent tot el que poden fer i també l'associació de pares. Esperem que no afecti, perquè han dividit aules, que teníem aules força grosses, han fet dues aules, però de moment al principi de curs tenim por de que això no estigui tot a punt. Sobretot a millor en quant a neteja i situació de les aules i tot plegat. El Departament d'Ensenyament iniciava a finals d'agost unes obres amb les que l'escola cedeix part del seu edifici a l'Institut Domus Olivet, que es troba en Barracons i amb el que fa 3 anys que comparteixen espais. Des del centre i des de l'Ajuntament lamenten la manca de planificació i previsió del departament. Aquests mòduls de la Domus Olivet acabarà sent un centre definitiu, doncs estem parlant d'una planificació diferent. O és una cosa provisional, perquè hi ha un creixement dels nens de secundària. La planificació és una altra. Nosaltres ho hem dit moltes vegades, la solució és l'institut escola. Per la seva banda, l'Ajuntament ha fet altres intervencions que ja estan acabades, com canviar el sistema de calefacció i altres feines de pintura i arranjaments.